El taller d'escultura Casserres de Solsona ha hagut d'emprendre una restauració d'urgència a dos dels gegants del Pi de Barcelona. Segons van explicar membres de la colla, l'incident va ser causat per un cop de vent que va fer-los caure al terra, causant-los visibles desperfectes a la seva part escultòrica. El diumenge a primera hora ens hi vam posar, vam desmuntar els gegants, l'Elisenda, que és la dona, doncs, va ser la més afectada, i ja, doncs això, des de diumenge a primera hora ens hi vam posar, anar posant hores, anar retornant els volums al lloc de la cara anar posant temps i calma. Sí. Tot i que en aquest cas la restauració està sent a contrarrellotge perquè han d'estar a punt per a la trobada nacional de gegants a Barcelona, en aquest taller ja fa molts anys que es dediquen a la restauració i a la creació d'imatgeria popular. Sí, nosaltres, doncs, això fa més de 60 anys que ens dediquem amb el tema d'imatgeria festiva i hem vist molts casos, tenim bastanta experiència amb aquest tipus d'accidents, però principalment, doncs, ens dediquem no amb accidents de gegants tan greus, sinó a una restauració més passiva dels gegants i també a la construcció de noves peces. De fet, els gegants del Pi de Barcelona ja es van crear en aquest taller amb tanta història i, per tant, per fer aquesta reparació, han tornat a casa. Ara, la feina de més envergadura ja està feta, si res no es torça. Si no passa res, cap altre accident, no, farà bromes, esperem que sí. Sí, sí. Per tant, els gegants podran ser part de la commemoració dels 600 anys de la tradició i cultura gegantera que es farà aquest diumenge a Barcelona.